tots més o menys i totes hem acabat d'aquest sopar, aquest sopar de germanor, quasi bé ja al final de la setmana, d'aquesta setmana de gent gran que des del casal ens han, diguem, organitzat enguany, després de tot el temps de pandèmia, que no podíem fer gaires coses, i realment ens ho estem passant molt i recatant molt bé, eh? Per tant, jo volia, i la Rosa, les dues, des de l'Ajuntament, donar les gràcies a la Junta del Casal per aquesta setmana i perquè emplaçar-los a que vinguin moltes setmanes més i que ens tindran al seu costat per ajudar-los amb el que faci falta, perquè estar amb vosaltres sempre és un goig i és un motiu de felicitat i de passar bones estones. Per tant, tenim moltes ganes d'anar continuant estant amb vosaltres i treballant conjuntament i passant-ho bé. Moltes gràcies. Nosaltres, dins de les nostres possibilitats, fem el que podem i volem fer més. El que passa és que a vegades pues, no arribem. Però bé, la mica que podem fer, per lo menos la satisfacció per nosaltres és que esteu contents i que això ho podem repetir tantes vegades com sigui. Us agrairíem també que, a part de tot això, si alguna persona ens pot portar idees, seran ben rebudes i d'això, per poder fer coses al casal, perquè, clar, el que convé és dinamitzar les activitats del casal. I això és el que estem lluitant, però clar, estem una mica limitats. Però bueno, farem el que puguem.